A dintre. Carai, vols entrar aquí? Ara espera que acabi la... T'has d'esperar, Ara quan acabi la Laura, tu. Ruth, on vas tan guapa? Molt xula. Aquí. Què és el... Ets un conill. Ahí hay que cobrar. Hi ha un monstre, on? Oi, que a mi no m'agraden els monstres. On és el monstre? Tu ets un monstre?